tema, no? Els estius no són la millor temporada pels mercats ambulants com el de Reus, que veuen com molts clients habituals marxen fora de vacances. I tot i que arriben alguns turistes, la majoria es concentren a la costa. A més, asseguren que la crisi econòmica motivada per l'increment dels preus i les conseqüències que encara arrosseguen de la Covid, quan molta gent va acostumar-se a comprar per internet, han fet que el sector no acabi de remuntar i no s'hagin assolit els nivells de prepandèmia. No és el mateix, eh? La veritat, des de la Covid cap aquí vam estar tancats, va semblar que vam arrencar tots amb moltes ganes, la gent volia sortir al carrer, volia deixar d'estar tancat, però després ha anat a fluix. En relació a l'any passat, a l'estiu, està anant més fluix, sincerament. Jo crec que es nota l'economia en general, la pujada d'interessos a tothom, ens repercuteix que tenim menys liquiditat per poder gastar de més. Una mica pitjor. L'any passat, haver sortit fa poc de la pandèmia, havia més ganes de comerç, més ganes de compra i venda, però enguany és una mica més fluix, en general. Tot i així, hi ha alguna veu més optimista, malgrat que minoritària, que afirma que aquest estiu no està anant tan malament. Potser hi ha menys gent de lo que és la gent del poble, perquè ja falta parades i des del Covid que s'ha reduït, però sí que veiem bastant turisme. Avui potser és un dia que no se n'ha vist tant, però la setmana passada, per exemple, se va veure bastant turisme francès o belga, i per ser que és interior, no està gens malament. Sigui com sigui, es veu força gent que passeja pel mercat de Reus, però no un volum exagerat. A més, segons apunten els paradistes, molts es paren per mirar i remenar, però no acaben comprant.